La UGT de BBVA presentem candidatura als 5 comitès de Catalunya. Dóna'ns el teu suport per lluitar pels teus drets i pel teu futur. No a les extensions de jornada. Un sindicat fora BBVA per defensar els treballadors a Catalunya. Lluitem per una conciliació real i efectiva. Negociant el teu conveni, us donem més força. Volem garantir la teva carrera professional. Perquè hi som sempre que ens necessites. Ens preocupa el nostre futur. A UGT vetllem per la teva salut i seguretat a la feina. Informació, rigor, veracitat. Defensem la formació dins l'horari laboral. Més aportació a pla de pensions. La UGT a BBVA defensem els teus drets i els llocs de treball a Catalunya. Ara ens toca recuperar els teus drets. Implica't i participa. Vota UGT.